La cursa del sol, un nom que no és per casualitat. Calor, molta calor van patir ahir els participants. L'escalfament, el xip al seu lloc i el cronòmetre a punt. Requisits previs i imprescindibles. Era la 6a edició, més de 350 atletes es van animar, tot i que qualcú segur que li va donar moltes voltes al cap, per la temperatura més que res. A les 6:30 es dona el sus de sortida, 10 quilòmetres per endavant i un terreny molt irregular, un d'aquests que castiga i molt les cames. La tentació de deixar-ho estava ben present, on sigui la platja i la mà. ¡No puedo! Roberto Aguilar i Marc Vallès van posar el seu nom al palmarès de la cursa. Ells van ser els guanyadors. Sí, había mucho nivel, la verdad que los 6-7 primeros corrían mucho y un poco de suerte también. En el principi sí que duia dues atletes darrere jo, però després ja les he perdudes i ja no m'he tornat a girar darrere i he anat tranquil·la. I el segon lloc va ser per un clàssic Tolo Fiol, que ja va fer podi a l'Ultratrail de Menorca. És la primera cursa que faig d'asfalt enguany i després de córrer dues carreres de més de 100 quilòmetres, de venir aquí pensava que no en trauria tan ràpid. Segon, és el nivell que hi havia, estic molt content. En tot cas, a la meta hi havia premi per a tots, naturals i refrescants. Aquest aplaudiment podria ser per una persona en concret. La cursa del sol no va ser una cursa qualsevol, ni molt manco. Aquesta cursa va tenir un gran guanyador, el guanyador més absolut, podem dir, Joan Reynoso. Recordem la seva història. Fa exactament un any, Joan Reynoso va tornar a néixer. Un llamp el va ferir mentre practicava pesca submarina i va estar en coma durant 20 dies. Un any després, i gràcies al seu coratge i a la seva força de voluntat, ara camina, xerra i fins i tot pot practicar esport al lloc que més li agrada. Fa un any només d'aquest reportatge d'IV3 Televisió. Per tant, fa 2 anys que Joan Reynoso va ser ferit per un llamp mentre feia pesca submarina. Joan no s'ha rendit. Mai no havia pensat en fer-ho. Després de 20 dies en coma, el nostre protagonista va despertar. Pot semblar un miracle, però el seu estat físic ho va facilitar. Fer esport li va salvar la vida. Això diuen els metges, que en teoria no hauria de saber-ho ara mateix, mira'm. En aquests 2 anys, Joan no ha estat tot sol, ni molt manco, envoltat d'amics i familiars que fins i tot van organitzar una cursa amb el seu nom. Però l'objectiu de Joan Reynoso no era donar nom a una cursa. L'objectiu era acabar una carrera, i ho va aconseguir, ahir a Son Cervera. He fet la cursa, com tu molt bé dius, de 5 quilòmetres i per començar, que és la primera de totes, me sent molt content que he acabat, i és l'important. M'esperava acabar més cansat, però s'ha pogut bé. Molta calor el que ha fet. Això no res, això només és el fruit de molta feina, no res però. La cursa d'ahir ja és història, història de superació, de guanyar el destí. Potser el nom de la cursa no és casualitat. Ahir, a la cursa del sol, Joan Reynoso va demostrar que el sol sempre torna a sortir.